Almón Dolç de Maco, tu tienda de chuches en Sant Andreu de la Barca. Chucherías para todas las edades, también para tu mascota. Sin olvidarnos de aquellos que necesitan un trato especial. Golosinas sin azúcar y sin gluten. En Almón Dolç de Maco, pensamos en ti. Y si preparas una fiesta de cumpleaños, comunión, un bautizo o una boda, tenemos lo que necesitas. Estamos en la Avenida Constitución número 49, local 1. Almón Dolç de Maco, tu tienda de chuches. Aquesta tarda de divendres s'ha produït un petit incendi forestal a l'interior de les instal·lacions de Can Salvi. Els mateixos usuaris de les instal·lacions que es trobaven en aquell moment allí són els que amb cubells d'aigua, segons s'ha pogut saber Sant Andreu Televisió, han apagat el foc amb l'ajut de la policia local. A l'arribar bombers el foc ja estava apagat i els efectius han remullat tota l'àrea cremada al voltant de 300 metres quadrats. Les instal·lacions no s'han tingut que desallotjar, ja que en ningun moment ha estat en perill l'integritat física dels usuaris, un ensurt que, per sort, no ha de lamentar cap dany personal. Dies abans de la revetlla de Sant Joan, bombers i protecció civil recomanen la utilització de petards amb la màxima cura per evitar ensurts com el d'aquesta tarda. Vols ser el primer en assabentar-te del que passa a Sant Andreu? Ara ho tens molt més fàcil que mai. Tan sols tens que enviar un WhatsApp al telèfon 694-4914-59 amb el teu nom i rebràs totes les notícies directament al teu mòbil. Així de fàcil. Sant Andreu Televisió, més a prop teu.